Volem una Badalona que miri al futur sense oblidar-nos d'allò que avui és urgent. Una Badalona que afronti els reptes que aquells que sempre han liderat la ciutat, els de sempre, fa molts anys que obvien. La reindustrialització, l'emergència climàtica, l'accés a un habitatge digne, la lluita contra les desigualtats dels nostres barris. En definitiva, planificar i treballar posant sempre les persones i el bé comú al centre de les nostres decisions. Escoltar-nos i sumar per avançar. Nosaltres treballem sempre amb humilitat però amb la màxima ambició, com si de cada gest que fem i de cada paraula que diem en depengués el futur de totes les badalonines i de tots els badalonins. Fem plegats una Badalona que construeixi el seu futur, una ciutat que recuperi l'esperança.